Per començar, segurament t'has preguntat per què he posat aquest títol. Doncs no siguis impacient i deixes de ser curiós, que et presentaré el meu carrer meravellós. He posat aquest títol bàsicament perquè el meu carrer és molt alegre. Cada cop que passa algun cotxe, lentament s'escolta alguna cançó molt agradable i amistosa, o pel contrari, també s'escolta cançons horribles o malsonants. A part d'això, moltes vegades s'escolten el meravellós i relaxant cant dels ocells, perquè en aquest barri la major de veïns generosos tenen d'animals de companyia un encantador ocell o sorollós periquit. També hi ha veïns malparlats i mesquins. Ho dic perquè sempre s'escolten paraules inapropiades i immadures. Canviant de tema. Al costat del meu carrer hi ha un pas de vianants molt esplèndid, però a l'esquerra està un semàfor vell i espatllat. Les illes de les cases són brillants i resplendents. També hi ha un parc enorme i ample, amb bancs prims i nets. Més enrere d'aquest parc hi ha dues papereres molt brutes i enganxoses. En una vorera petita i trista es troba una agradable floristeria, amb flors vermelles, blanques, blaves, petites, grans, amb pètals fins o més gruixuts. L'assistenta és molt badoca, ja que li dona mandra fer el seu treball.